Seguim. Premi a la millor iniciativa en digitalització de l'empresa. Veiem els finalistes, i els finalistes són Biofarma.es, plataforma documental per a estudis clínics, i finalment 9.360, una solució virtual, immersiva i interactiva per realitzar fires i també esdeveniments. I el premi és per 9.360 de 9. Les paraules del guardonat. Bona tarda. Moltes gràcies a l'ENTEC per aquest premi. Crec que és un gran reconeixement a tot l'equip de 9, sobretot per la capacitat de treball i sobretot d'innovació, però també crec que és un premi a les empreses i institucions que confien i aposten per les noves tecnologies, ja que sense aquestes empreses les nostres creativitats i les nostres bogeries no tindrien sentit. I finalment, des d'aquí també animar l'ENTEC a seguir amb la seva gran tasca en tots els diferents àmbits i com ara organitzant aquests espais on compartir innovació i idees i engrescar sobretot també a les institucions a apostar decididament per les noves tecnologies i pel talent local. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Villa. Moltíssimes felicitats a 9.360.